és l'inici d'un nou cicle de jazz a Olot. Estem parlant ja de la cinquena edició, estem parlant del cinquè cicle, com sabeu en fem dos cada any. Per tant, aquesta proposta de jazz que fa dos anys enrere ens vam animar a posar en funcionament aquí a Olot, doncs n'estem, ara que en podem fer un balanç al cap de dos anys, molt i molt contents. Tenim un públic fidel, tenim un públic que ve a tots els concerts, perquè les propostes doncs, que formen part d'aquest cicle es basen en la qualitat, es basen en, un jazz molt, molt divers, és a dir, que podem trobar-hi des de un concert de free jazz o un concert de hot jazz o jazz més tradicional, o hi podem trobar una fusió amb el flamenc com es va fer a l'edició anterior, podem portar-hi boleros de Cuba o ritmes caribenys com aquesta vegada, sempre a l'entorn del jazz, però són propostes molt diverses i basades en la qualitat que ens dona gràcies a l'acord que tenim amb Jamboree, la sala mítica dedicada al jazz i al blues de Barcelona, la sala que hi ha a la plaça Reial. De fet, és l'única sala de tot l'estat espanyol que hi ha jazz cada dia de dilluns a diumenge, és a dir, ininterrompudament. I l'acord que vam arribar fa uns anys amb ells doncs, consistia en que aquests artistes que sobresurten, artistes internacionals que venen per actuar doncs, a la seva sala, doncs, bé sigui el dia anterior o l'endemà, doncs, puguin actuar a la ciutat d'Olot. Per tant, Olot doncs, forma part dels circuits de jazz més importants que tenim a Catalunya. El millor jazz internacional també passa per casa nostra i presentar-vos doncs, les tres propostes que tenim per aquest proper semestre. La primera d'elles, que ja la tenim a tocar, serà el 30 de gener, en Greg Piccolo amb la Barcelona Big Blues Band. És un concert, un músic saxofonista de ritme en blues que els anirà acompanyat per aquesta excel·lent banda que en aquest moment hi ha a la ciutat de Barcelona, dirigida per l'Ivan Kovacenic. Són 10 músics a l'escenari, un jazz trepidant d'aquells concerts de per fer-te moure de la cadira, i aquest serà el primer que, com us dic, podreu veure el 30 de gener. La següent actuació serà el 25 de març. El 25 de març tenim una sorpresa, una actuació d'aquelles doncs, que fa il·lusió poder acollir a la ciutat. Són la Jordi Rossi New Quintet. És una formació formada expressament perquè músics legendaris del jazz nord-americans, en aquest cas en Mark Turner, en Peter Bernstein, en Doug Weiss i sobretot l'Al Foster. L'Al Foster és un bateria que era una de les peces claus de la formació de Miles Davis, un dels grans noms del jazz, un senyor ja molt i molt gran, vull dir, quan dic molt i molt gran, vull dir de més de 80 anys, però que encara doncs, té allò que han de tenir els grans músics de jazz, allò que saben transmetre, i tindrem l'oportunitat de veure'l a la ciutat doncs, amb aquesta formació de quintet. I per últim, l'última actuació serà el 3 de juny. La proposta en aquest cas és la Tricia Evi. La Tricia Evi és una cantant nascuda a l'illa de Guadalupe, a la zona del Carib, a Mèxic, i que tot i viure a París doncs, ens portarà aquell jazz en fusió amb els ritmes caribenys. És una cosa que encara no hem tingut l'oportunitat de veure-la dintre dels nostres cicles, i aquesta seria l'actuació que tancaria el cicle que tenim previst doncs, abans de l'estiu. Com us dic, és concerts de molta qualitat, jazz internacional de primeríssim nivell, a uns preus molt accessibles, és a dir, estem parlant d'uns concerts que fora de la nostra ciutat acostumen a valdre 3 o 4 vegades més les entrades. Són tots concerts que es pot accedir-hi només al preu de l'entrada és de 10 euros anticipat, i convidar totes aquelles persones de la ciutat que encara no hagin vingut a una de les actuacions doncs, que ho provin, que no els decebrà, perquè realment en aquest moment és d'una de les ofertes culturals doncs, que amb més il·lusió presentem a la ciutat per la qualitat i per el bon rendiment que dona després quan la gent et comenta com ha anat el concert.